Mal partit, d'una primera part que podíem haver guanyat de 3-0 per de 1-0. Sí, avui tot ens ha sortit al revés. El Vilafranca ha estat molt encertat, a casa seva molt ficat en el partit, protegint molt el porter i amb molt bona actuació del porter. Nosaltres al principi jo crec que hem tingut ocasions de fer algun gol, no l'hem fet així. Hem tingut la falta directa o el penal, no recordo, amb la superioritat. I just quan acabava, doncs, bueno, amb un xut lateral desviat per nosaltres, doncs ens ha entrat el primer gol i hem acabat així la part, no? La segona hem començat apretant, però tenia la primera bola que ens ha arribat, ens han fet el 2-0 i allà doncs, no hem estat bé. Tot ens ha sortit al revés. Totes les accions que nosaltres proposàvem, o les parava el porter, o els rebots anaven al porter o al pal, o sortien per poc. En canvi, ells, quan ens han arribat, ens han fet gol quasi cada vegada. Per tant, bueno, felicitar el rival. Han estat més efectius i millor que nosaltres. Hem de mirar de recuperar l'equip que ha tocat, perquè bueno, ells ja han vist que no han estat bé, però ho han intentat tot, però l'equip no tenia aquella xispa que ens fa a vegades marcar una mica diferències. Mirem de recuperar-lo, sobretot anímicament, i donar una altra cara, no? Jo crec que avui ha hagut un moment que perdíem 4-0 i això ens fa mal, i per tant mirem d'arreglar-ho aviat.